Les caves Recaredo són unes caves que es van fundar el 1924. És una empresa familiar. Actualment ja hi ha la tercera generació. Estem al centre històric de Sant Sadurní i tenim aproximadament sobre 50 hectàrees de vinyes. Actualment 46 de vinyes i 50 n'hi ha que estan en camp. El nostre objectiu o la nostra il·lusió és que els caves puguin transmetre als terres i creiem que el millor és el Brut Nature, el millor cava que ho transmet, perquè no s'hi afegeix res més i és com l'estat pur del cava. Llavors, per això el que fem és treballar la vinya deixant coberta vegetal, com veieu. És tot un sistema natural, no el sembrem. Pensem que si no el sembrem ens dona molta informació aquest terra, perquè caminant per aquí veus les espècies que creixen i et pots preguntar el per què creix aquesta i aquesta no. Aquí, per exemple, veiem el malgó, que és una lleguminosa, que té la gran peculiaritat que et pot fixar el nitrogen atmosfèric i ja és un petit abono, un petit adob que fa la pròpia planta. Llavors, l'agricultura biodinàmica el que et diu és que el més important és el terra i tots els treballs que es fan van encaminats a aconseguir aquesta màxima expressió d'aquest terra. Amb el tema del compostatge, afegint els preparats del compostatge, treballant amb molt de respecte a la planta, amb els dies determinats, tenint molt en compte fins i tot els astres. Hi ha uns dies propicis per fer determinades feines i llavors s'ha de tenir tot en compte. És com si, de fet, tot és un ésser viu. El terra, la planta, l'home, i ha d'estar tot molt ben integrat perquè pugui donar el millor de si. Una de les màgies que tenen els vins i els caves és que poden transmetre't l'anyada en la que han sigut elaborats. Tenen aquesta capacitat de comunicar si un any ha estat càlid, o ha estat fred, o ha estat fresc, o plujós, i perquè això passi cal que aquest terra estigui viu i estigui actiu. Llavors nosaltres treballem molt el que és el tema del compost. Entrem fems de vaca, fems d'ovella, els entrem a l'octubre i durant tot un any fem aquest procés de compostatge. És a dir, cada 3 mesos, sempre amb llunes descendents perquè no se'ns assequin, fem remenades, els voltegem, els passem d'un costat a l'altre, de manera que fermentin. Aquestes estaques és perquè en agricultura biodinàmica s'hi afegeixen uns preparats que venen de plantes, com pot ser l'ortiga, la milfulles, escorça de roure, que s'ha demostrat que ajuden a activar-se i ajuden a les fermentacions d'aquest procés de compostatge. Una de les coses que també ens estan preocupant molt és el tema del que es parla del canvi climàtic, de que estem en una zona en la que correm el perill de ser una zona àrida. Llavors, amb la coberta vegetal veiem que fixem CO2 atmosfèric, és a dir, aquestes plantes actualment estan fixant CO2. Si nosaltres llaurem, el que fem és emetre carbònic. El terra és una de les reserves més grans de carboni del planeta. Quan llaurem, el que fem és desprendre'n. Si deixem coberta vegetal, el que fem és captar-ne. No utilitzem insecticides, no utilitzem herbicides, no utilitzem adobs de síntesi, només fems orgànics. Realment és tot un canvi, però que estem molt contents, perquè al final el que hem de fer són caves bons i pensem que cada cop hi ha més expressió, estan més vius i el camí que estem encarant és bo, és positiu.